d'amor. Hi ha històries de gelosies i d'odi, però hi ha històries que ho tenen tot. Històries de traïció. Florència, Palaus del Baldici. No sé, estàs segur? Clara, mai he estat tan segur. Hem de marxar abans de cap casi. És que si no mai podrem estar junts. Si jo també vull estar amb tu. Però si la meva tieta ens troba... No facis cas de la tieta, de la teva tieta. Agafa els diners de la teva mare i marxem aquesta nit, que jo m'encarregaré de la resta. Quasi amb un compte, Ferran. No crec que estigui disposada a cedir. Doncs ja pots fer que entri en raó. Perquè no veus que ens estem jugant tota la riquesa d'aquest home? Sobret el seu casament. I podem-nos casar nosaltres també. Que dius que què? Et penses que et deixaré casar-te on es casa la meva neboda? En què estaves pensant? Tampoc demano casar-me amb la riquesa. Fes el que vulguis. Són les sobres. Un amant? Carai, com viu ella. Respecte. On vas? Ja ho saps. Marxo. No pots marxar. Ferran t'espera. Tu calla, no saps res de mi. No la facis callar. Té un raó. És un gran futur per tu. Tu i jo ja t'ho dic. Una bona notícia, què passa? Mira, he parlat amb la tieta, aviam si es podrien casar després de la Clara. Però per què ara? Esperem-nos una miqueta. Va, que vindran temps millors. Una mica? Temps millors? Però si ara estàvem bé. Ara que tot anava bé entre nosaltres, ara tires enrere? No és que em passi enrere. Però no trobes que ara es pot molt precipitat? Ja no m'estimes. Esclar que t'estimo. Però és que... Estava aquí, prenent la fresca. Tu no prens la fresca. Tu ets una fresca. Però tu qui t'has pensat que ets per parlar-me així, criada de quarta? Això no és just. Totes les meves amigues tenen regals per Nadal i jo no. Tan dolent ha sigut, sempre faig casa a la mama i sempre faig els deures. Per què no em veniu a veure cap any? Cada any demano el mateix. És senzill. Vull la nina amb el cabell llarg i la caseta. Però aquest any ja no penso demanar. Com ara n'ha dit, s'han vingut, se n'han recordat de mi. Avi, has vist tot això? Sí, nena, aquest any els restes han fet cas. Mare, has sigut tu? Tu has fet tot això? No sé com donar-te les gràcies. Ai, filla, no me les donis. Ja que sou les úniques persones que m'estimeu. Tot això ho faig perquè aquest és, possiblement, l'últim Nadal que passem junts. Com? Què passa? Estic malalta. No crec que aguanti molt. Però ves, jo ja he fet tot el que havia de fer. Malalta? Sí, fa un temps. No gaire. Em van dir que te venia una malaltia als pulmons. Primer, ho vaig passar malament. Però ves, què hi puc fer? I per això... Àvia, tot va canviar. Ja que el Nadal va ser el mateix. I tot per culpa de la maleïda herència. Els fills van deixar de venir. Es van acabar les històries vora el foc, els regals pels nets. Ja fa 5 Nadals que no venen, però aquest any serà diferent. Ja són aquí. Sempre amunt i avall. Festes aquí, dinars allà, avui amb el governador i demà amb els del banc. I fins i tot avui que és Nadal. Això és el que té una persona tan important com jo. I pensar com eren els dinars de Nadal i com són ara. Abans, ens passàvem la tarda asseguts al voltant del foc. Quin coi d'avorriment. Sempre les mateixes històries, les mateixes anècdotes. No ho podia ni suportar. Però ara, ara tots són balls, concerts, festes i àpats dels millors restaurants del món. Esclar, que tot té el seu preu. Veig menys el que m'agradaria a meva filla. La família en la que compartia amor i felicitat. Però tot era fals. Eren feliços només perquè tocava. Ara, en canvi, potser no tingui tant de menjar, ni escalfor, però almenys no hem de fer veure que ens estimem quan en realitat no ho fem. De la comença m'esperava era de ma mare. Ella i jo sempre havíem estat molt units, o almenys això és el que jo em pensava. Però ella ja em va demostrar que estava molt equivocat durant tota l'herència del meu germà. I aquell no m'estranya gens el que va fer. Com veu els diners per al nord i no dubta ni un segon en trepitjar qualsevol que tingui al voltant... No tinc tantes joguines. Els meus amics no tenen tantes joguines com jo.
Quan arribo al col·le, hem de portar una joguina i explicar què hem fet aquest Nadal. Jo sóc la que sempre porto més joguines i tots es moren d'enveja. Però quan és l'hora d'explicar què hem fet aquest Nadal, jo no tinc res a explicar. Els meus amics expliquen que van a veure els seus padrins. L'arrel quadrada de 34 dividit entre 2? Ai, sóc llesta, però no tant, eh? Escolta, i què faràs tu aquest Nadal? Soparàs amb la família i tindreu molts regals, no? Deixa'm estar aquest tema. No m'agrada parlar de diners. Tant de bo pogués tenir menjar com el que tens tu. Reunir a tota la família a taula... No passa res, a la vista. Au, calla! Està bé, no, oi? Bueno... A mi no em facis callar! És que se m'he parlat quan vulgui! A mi no em parlis així! Reina, algun dia serem com els demés. Sí, però mama... Xxt, deixem el tema, ja. Mare, aquest any tindrem regals? Doncs clar, seran uns regals poc materials. Què vols dir? Doncs que seran regals que no podreu veure ni tocar, sinó els que se senten perdits. Què és? Això ho haureu d'esbrinar vosaltres. Ho tindreu si no hi penseu. Però això és injust. Tots els nens i nenes tenen regals, joguina, roba, i nosaltres no tenim res. Ja està bé. El regal que us la mare és un regal... Però sí, sisplau, que tampoc n'hi ha per tant. Que no n'hi ha per tant? Sí, vinga. Si m'estimessis una mica, això no ho permetries. No et permeto que em parlis així. Si t'has tractat amb el Lió, t'hi cases i prou. Però mare, sisplau, jo no me l'estimo, el Lió. I què? No sé què et passa. No parli més. Però... Calla i vés a dormir. Demà serà un gran dia. I tu? No penses dir res? Us odio. Us odio els dos. Ojalà no hagués nascut mai. Veus el que has aconseguit? Per ser ferrer! He apuntat a les seves amigues i ninguna sap on és. Ni tan sols Grapura, neta de Fèrius, la seva millor amiga. Estimada, relaxa't. Tant bon punt sàpiga on podrà ser, jo mateix m'encarregaré d'anar-la a buscar. Ai, sí, almenys si sapiguéssim alguna pista, alguna idea. No sé què hi troba d'on anar a Lió. Posidor, el seu pare, està enfadat i com ara no vulgui que es casin, em sentirà aquell insolent. Però encara penses en això? Ara ho veig clar. A tu només t'importa el que pensin els demés i ser el primer en celebrar les millors festes. I la teva filla se'n de la teva sang que la bombin. Et penses que no em sap greu el que està passant? En canvi jo, no sé què... la desgraciada de mi, obligada a casar-me per als meus pares. Però si es creuen que hi aniré, si de veritat es pensen que tornaré, ho porten clar. És que tant els hi costa entendre-ho, tant. Qui hi ha? Noia, què hi fas sentada aquí en aquest camp? Qui ets? Tranquil·la, confia en mi, conec el teu pare. Jo també et fugi d'ell, però això és una altra història. Què hi fa seguir? M'he entretingut, però hauria d'anar tirant cap a casa. A casa? A què fer? Em pensava que et volies casar. Sí, ho sé. Jo ho sé tot. No, no em vull casar, però... T'entenc, t'entenc perfectament. Si vols, vine a casa meva, que t'ajudaré. No, no, gràcies. La nit és llarga i tu m'has de fresquejar. Si no vols venir a casa tu mateixa, al ras, sembla que així està bé. Al ras? Però si deia que prefereixi venir a casa. No, no, segur. Què tens gana? Home, sí, una mica. Bé, però no vols venir a casa, almenys agafa això. Oh, sí! Fa hores que no menjo res. Culpa meva que marxés. Ai, on deu ser? És que per què és tan cabuda? Senyor, hem trobat aquesta cinta del camp de les flors d'estiu. Pensem que és de la seva filla, si ens ho poguessin confirmar. Oh, sí! És la seva cinta de la soa. Soldat, digues, quan fa que l'heu trobat? Avui mateix, senyorata. Molt bé, Manelé. I què? Ja tens alguna mica en especial? I a tu què t'importa? No has de fer res amb la vida. Tranquil, la dona, tampoc cal que et fiquis així. L'únic que vull és que els portem bé. Però és que demà ja en tinc una, saps? El meu que no estigui aquí amb nosaltres no era per assumir mai ningú. Tampoc és la meva intenció fer-te de mare. Només voldria que confiéssim l'una amb l'altra i que no hi haguéssim mal rotllos. Què em costa, això? Bé, també tens raó. M'he comportat com una nena. Però és que de vegades em fico enveja, perquè penso que el meu pare està més tan negatiu que de mi i tinc poc a assumir més. Jo que no havia dia que no penso en ella. Mai m'estimarà com m'ho va estimar amb ella. Tinc el present. Jo això ho entenc, ho respecto. Però bueno, ja es va curar. M'ho passaré tan bé amb l'arbre de Nadal, amb les llums, serà perfecte! Sembla mentida que quan som petits ens hem passat tot el que diuen, oi? Mare de Déu, encara me'n recordo de quan no podia dormir perquè venia el Pare Noel i em deien que fins que no dormís no vindria. Tu passes bé, però és una mentira. Quan te n'adones de l'engany no saps de més, però jo em vaig estar tot un dia plorant. Hem de créixer, quin remei. Per una part és un rotllo, perquè què donaria jo per estar sense responsabilitats un altre cop? Però per l'altra,
Mira, avui mateix vaig celebrar. És el millor que et pot passar. Després es van convertir en dimoniets, però ara, ara que us he de dir, ara semblen angelets, però perquè estan dormint, és clar. Si no, estarien damunt meu jugant i fent impossible que descansin ni una mica. I ara, mireu-los. Un que ja fa sisè, dieu-li que és gran, que si no encara s'enfadarà. L'altre, ja està tota una doneta que estudia informàtica electro... Sí, home! Maquinàries de... Bé, no me'n recordo, però sobre les màquines infernals aquestes d'avui en dia que jo els hi dic. I el meu fill, que ha tingut la sort de formar una família meravellosa a la que m'estimo molt. Ha passat molt ràpid el temps. Massa. Però no tornaria enrere, perquè puc veure els meus nets somriure de felicitat cada dia que em veuen i que els porto alguna cosa. I en quant amor m'abraça.